Fiverr Productions present Tomato Ninja. Tallaré els collons, desgraciat! Intenta-ho, fill de puta! A prendre pel cul, desgraciat! Ai! Fill de puta! Quin gustet! Què collons hi ha? Ja no reconeixes els vells amics, Tomato? No pot ser! Basta! Sí, amic meu. He tornat per menjar amb els teus poders! El meu braç! Entoma-la! Les meves cames! Estàs acabat, tros de merda! Per què, basta? Jo era d'amics? No entenc res. Calla! Ja m'has inflat prou els ous. Ara sóc en cibercarro! Ho dic, això serà el teu final! Ha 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 ha!